Hola, en este vídeo anem a veure com es calcula la velocitat orbital d'un cos a partir de les lleis fonamentals de la dinàmica. Al mateix temps anem a resoldre este problema Pau de juny del 2015. El problema diu: deduir raonadament l'expressió de la velocitat d'un cos que es troba a una distància r del centre d'un planeta de massa m i gira al seu voltant seguint una òrbita circular. Seguidament, dos satèl·lits A i B segueixen sent les òrbites circulars de radis RA i RB igual a 9 vegades RA, respectivament. Quin dels dos cossos es mourà amb més velocitat? Raoneu la resposta. Segons la segona llei de la dinàmica, el sumatori de forces que actuen sobre un cos ha de ser igual a la massa per l'acceleració. Si tenim en compte el cas d'este cos que orbita al voltant d'un planeta i l'única força que actua sobre ell és la força de la gravetat, tindrem que la força de la gravetat ha de ser igual a la massa per l'acceleració. Però com que el moviment és un moviment circular uniforme, tindrem que és igual a la massa per l'acceleració normal. Si substituïm en esta igualtat la fórmula de la llei de gravitació universal, que és la constant de gravitació universal per la massa del planeta, per la massa del cos que orbita al seu voltant i dividit entre el radi al quadrat, ha de ser igual a la massa per l'acceleració normal, que en aquest cas seria velocitat al quadrat partit per el radi. No és necessari que utilitzi el signe negatiu perquè el signe negatiu de la força seria igual al signe negatiu de l'acceleració normal. I a més en aquest cas ens interessa el valor absolut. Bé, aleshores, esta velocitat és la velocitat orbital que nosaltres volem aïllar. Per una banda, podem eliminar les masses del cos que les tenim als dos costats, però també este radi que està dividint així amb este quadrat que està així. De manera que ens quedarà que la velocitat és igual a l'arrel quadrada de la constant de gravitació universal per la massa i dividit per el radi. I aquesta és la resposta a l'apartat 1. En el segon apartat me pregunta: si tinc dos satèl·lits A i B per als quals el radi de B és igual a 9 vegades el radi de A, és a dir, molt més gran, podem veure que si jo fique un número molt més gran així baix, aquesta velocitat va ser més menuda, però en qualsevol cas ho podem calcular i escriure cada una de les velocitats. La velocitat en A serà igual a l'arrel quadrada de la constant de gravitació universal per la massa del planeta i dividit entre el radi de A, mentre que la velocitat en B serà igual a l'arrel quadrada de la constant de gravitació universal per la massa del planeta i dividit entre el radi de B. Però si tenim en compte que el radi de B és 9 vegades el radi de A, això serà igual a 1/3 de la velocitat de A. Aleshores, podem concloure que la velocitat de A serà major que la velocitat de B. I aquesta és la resposta del segon apartat. Espero que us resulti útil. Adeu, cuideu-se.